Bon dia, sóc una alumna de primer d'ESO, eh? El meu institut és Elies Playa Sant Joan, el meu professor és Josep Miquel. Avui us vaig a parlar d'un llibre que m'ha agradat molt, que és Joan el Cendrós. Joan el Cendrós està fet per Carles Arberola i Roberto García. Els dibuixos són d'Enric Solves. És la 20a edició i té 126 pàgines. I és una obra de teatre. M'agrada molt perquè és molt divertit. Els personatges són Helena, Priscila, Àlex, Mosca, Joan, pressupost, Clara, Elvola, Eva, Tatxa, Espinosa, Carmeta i Iris. El resum és que Joan és un jove que va a l'institut i el seu germà, que s'anomena Àlex, li furta sempre els seus diners. I a l'acabar les classes, Joan va a la seva casa i li diu a la seva mare que Àlex li ha furtat els seus diners, però la seva mare li diu que li torne també els diners que li ha furtat a Àlex. I després d'això li diu la seva mare que netegi els plats i que netejarà la casa, com sempre. I després d'això, Joan es posa a parlar per el xat a Elena, però Elena el coneix per Indiana. Després, al dia següent, Elena parla amb Àlex i es barallen. I diu Elena que per el xat ell deia que no li agradava discutir. I Àlex li diu que mai havia parlat amb ella per un xat. I al fi trenquen. Al dia següent és la festa de fin de curs i Joan li diu que queden en un lloc. I Elena diu que val. I Joan... A Joan li presta l'ordenador un traje molt xulo i li diu que a les 12 té que estar aquí perquè el traje li va desaparèixer del seu cos. I queda amb Elena, la encontra, però veu que són les 12 i es té que anar. I es va, però Elena se queda amb el seu anell. I al dia següent, Elena va buscant a tots els xics que a veure si l'encaixara el dit amb l'anell, encontra Joan, l'encaixa i es donen un bes.